En qualsevol procés d'ensenyament i aprenentatge, les notes molesten. Fa 3 o 4 cursos que vaig iniciar un procés per donar protagonisme a l'avaluació formativa. Durant aquest recurs he desenvolupat un aspecte que crec que encara ha donat més valor a tot aquest procés. En vídeos anteriors podreu veure quin és el sistema que utilitzo per posar poques notes i per intentar fomentar aquesta avaluació formativa. En aquest vídeo, el que m'agradaria compartir és un procés de modelatge ludificat. Crec que aquest procés de modelatge m'ha donat molt de valor. Anem a veure-ho, a veure què us sembla. Mireu, jo a tercer d'ESO el que faig amb el meu alumnat és introduir la geometria descriptiva, perquè és important que sàpiguen que la geometria descriptiva és un dels principals recursos que tenim per explicar com és l'espai. Molts de vosaltres probablement ja heu viscut l'experiència de construir una rúbrica d'avaluació amb el vostre alumnat, intentar consensuar-la amb ells perquè realment l'entenguin. Té tres criteris, podeu veure, teniu vistes generals, tenim resolució, tenim dibuix, i tenim quatre nivells de profunditat, el nivell més bàsic, bueno, el novell. Intento que estigui formulat des d'una perspectiva positiva, Encara no he fet res per poder demostrar el meu aprenentatge. A vegades sí que tenim un grupet d'alumnat doncs, que és conscient del que signifiquen i evidentment això requereix doncs, tot un procés d'adaptació i el canvi és quan ells descobreixen una mica com funciona, no? I dius, ostres, doncs realment si jo tinc interès per evolucionar, no? per millorar, sé amb què m'haig de focalitzar per poder avançar en aquesta direcció, però moltes vegades, doncs, primera, no acaben d'entendre exactament què vol dir o senzillament tampoc els interessa, Però això ja és un altre capítol. Doncs això que veieu en pantalla són dibuixos que jo vaig anonimitzar, és a dir, que vaig borrar el nom, però són d'ells mateixos, Es podien reconèixer els que ho recordaven, perquè aquests dibuixos els havien fet, doncs, unes setmanes o fins i tot uns mesos abans de fer aquesta experiència que estic compartint amb vosaltres ara. I del que es tractava és de que ells mateixos valoressin dibuixos dels seus companys. I cada un d'aquests dibuixos doncs, estava numerat i veieu, tenim diferents dibuixos amb diferents qualitats i diferents errors. Alguns dels errors són habituals perquè evidentment és un procés d'aprenentatge i requereix enfrontar-nos en aquestes situacions i veure què és correcte, què és incorrecte i per què. I ells el que havien de fer a partir d'aquests dibuixos és, utilitzant, no? Hi havia 10 dibuixos, en aquest cas, els donava una còpia d'aquest document que us ensenyo ara en pantalla i, a pal, tenien la rúbrica i en parelles el que havien de fer era intentar avaluar el que veien en pantalla, el que les figures dels seus companys. I d'aquesta manera, amb la rúbrica davant, doncs intentaven valorar en vistes generals quina seria la figura 1, doncs en vista general, què creien que seria? Nivell expert, nivell avançat, nivell aprenent. I aquest joc que feien en parelles, ensenyar la imatge, ells contestaven, deixaven 2, 3, 4 minuts, quan més o menys veia que tothom estava, saltava, projectava la següent figura, i així fins al final. I quan vam acabar aquest modelatge, doncs vam tenir una, no? Vam fer com un repàs final de tot què creiem. Jo tenia, doncs, evidentment, el criteri doncs, bastant més clar que ells. I d'aquesta manera doncs, m'assegurava jo de que entenien una miqueta, a partir dels exemples, a partir d'aquesta experiència de coavaluació anonimitzada, doncs que ells entenguessin exactament les rúbriques i quins eren aquells aspectes i què representava cada un d'aquells criteris. Perquè això a vegades, quan parlem de coses poder abstractes, com és la representació de figures en tres dimensions, en geometria descriptiva, doncs no és tan evident com pot semblar. I res, aquesta experiència de modelatge doncs l'he anat repetint sovint, però aquesta vegada hi havia introduït aquesta petita pràctica compartida de ludificació. És una cosa super senzilla, un petit joc. Apa, espero que hagi sigut interessant. A reveure.